Hi ha una predisposició ideològica, està construïda ideològicament a fer-nos veure les coses des del punt de vista de que fem el que fem acabaran malament i per tant que les inèrcies són desmobilitzadores. Per tant, jo no crec com tu en la voluntat com a causa font primera de la lluita, però sí crec que s'ha de voler molt o s'ha de resistir molt o s'ha de donar molt o s'ha de fer moltes coses només per no cedir a la inèrcia desmobilitzadora.